que per una banda és innovador i per l'altra es basa en un dels més populars. El joc del castell utilitza els elements típics de la zona, com són els bous, els gegants o altres punts de referència de Cardona, per anar saltant de casella en casella com en el joc de l'oca. De bou a bou i tiro perquè em toca. De casella en casella fins a arribar al castell, el de Cardona. Havent passat abans per les muntanyes de Salt, pel Pont del Diable i per molts altres llocs típics d'aquest poble de la comarca del Bages. És el joc del castell, una versió del joc de l'oca que s'han inventat els cardonins. Fent referència al popular correbou que ja no es fa, les fitxes per poder jugar-hi són aquests caps de brau de color verd, vermell, groc i blau. El golet per tirar els daus és una cargolera. La idea de fer aquest joc ha estat de la Unió de Botiguers i Comerciants de Cardona. Mira, sempre havíem fet per la fira, que és el maig, havíem fet sempre uns regals, podia ser una bicicleta, coses així. Aquest any vam pensar en fer això una mica per potenciar el comerç de Cardona, perquè la gent voltés i això. I ha sorgit d'aquí i, bueno, de moment ens ha funcionat molt bé. Amb aquest joc de l'oca, a la Cardonina passen l'estona tant els petits com els grans. El joc del castell ha agradat molt als veïns de Cardona. Perquè hi ha Cardona i els gegants que surten i perquè hi han posat els bous per divertir-se més, perquè hi ha els bous i el castell i això, perquè és de Cardona. El joc del castell es pot aconseguir en qualsevol dels comerços de la Unió de Botiguers de Cardona. Primer, però, s'han d'omplir les 21 caselles d'un cartró com aquest. Cada cop que es fa una compra d'un mínim de 1.000 pessetes se n'omple una.